Benvinguts a una conversa tranquil·la des de Viladomiu Nou, després d'un acte realment emotiu, com ha sigut aquest passejant esquirols. A Viladomiu Nou ja es va fer passejant llac i ara s'ha fet passejant esquirols. El responsable de tot això és el Carles Rulló, que és el director, l'arranjador i l'ànima de tot això. Però abans de parlar amb el Carles, parlem amb el Josep. Josep, tu has sigut a dalt a l'escenari, has cantat, les sensacions que heu sentit des de dalt a l'escenari, quines han sigut? Suposo que molt maques, molt emocionants. Un dels membres dels Esquirols, que no diré qui ha sigut, diu, ha sonat més bé que quan cantàvem nosaltres. Jo crec que ha exagerat una mica, però bé. Bé, al final, em remonto una miqueta al que sempre dic. La música d'aquesta gent, d'aquests esquirols, ens ha acompanyat a mi des de que pràcticament era un nen i ens ha seguit tota la vida. Clar, ja és fàcil cantar-ho, perquè és una música que ja te l'has fet de teva des de sempre i és molt fàcil cantar això. Però avui amb el concert jo he disfrutat com un pollastre, que voleu que us digui, però molt. Però clar, portem molts mesos assajant, portem molts mesos coordinant gent. Recordem que la gent que hi havia aquí són amateurs que ens venen a ajudar per poder provar, bàsicament, escoltar com sona el que el Carles ha fet aprofitant la música dels Esquirols. I clar, jo a dalt palpava alegria, palpava èmfasi, la gent s'ho estava passant bé. I no només això, sinó que, home, cantar davant dels Esquirols sempre és un goig. Si un pot donar el 120%, donarà el 180%. Ojo, o qui diu que fa tot el que pot no està obligat a més, no? Però sí que és veritat que jo avui m'enduc un gran regust de boca, em quedo molt endollat per portar a terme la segona part, que és el projecte del musical, de la vida dels Esquirols. Molt bé. I un dels Esquirols que tenim aquí, que ha vingut, perquè éreu 5 d'Esquirols, no? 5 Esquirols, éreu aquí tots, no sortireu, però el Jaume, Jaume, el mateix que li deia amb ell, no? Des de baix ho heu viscut bé, no? Hi havia moments que jo crec que pell de gallina, no? I la llàgrima quasi bé, almenys a mi hi ha hagut algun moment que, ostres, m'ha arribat molt, molt, molt. Ja ha estat un gran concert. De veritat, eh? I a més es veia que disfrutàveu, eh? Que tal com has dit abans, no? En fi, jo tinc hi ha un concert mític que es diu The Last Waltz. No diré que siguin les vals, però s'hi assemblava una mica, no? Vull dir, tocava molt d'entusiasme. Amb la sola cosa, doncs, sí, molt agraït per tot això i per les emocions que heu generat. En fi, jo sóc dels Esquirols, primera època, que dic sempre. Els 4 primers LP són els que vam gravar amb la Rosa Maria i després van continuar ells, encara uns quants anys més, diguéssim, fent concerts per tota Catalunya. Però la meva experiència va ser fenomenal. Des del 1969-70 que vam començar, amb una sabata i una espardenya, que dèiem Vilamala abans, doncs fins a l'actualitat, no? Després la vida ens va dur per altres camins, però també eren camins que buscàvem nosaltres, eh? Es va acabar de bon rotllo. Doncs ara tenim aquí també la Mia, que bé, que en quins vas participar de... A la primera època. Aquí porto els CDs, aquests, Fent camí, Cants del vent... El colze amb colze. Doncs bé, has sentit cançons d'aquests discs. I què? I bé, no? Aquí tenim l'autor d'aquests magnífics arranjaments. No sé si li vols dir alguna cosa amb ell. Jo li donaria les gràcies per lo bé que ha sonat tot, els músics, els cantants, i realment la pell de gallina, doncs, amb bastantes cançons. Amb bastantes cançons, perquè, primera, recordes una època, tornes a aquells moments de joventut, que també deia la directora dels corals abans, que m'he ofert, i realment, vull dir, és emotiu veure que 50 anys
perquè parlem de 50 anys, cançons que tenen 50 anys, doncs veure que després de 50 anys hi ha cançons que tothom les canta, que la gent encara les sent, les viu, se les ha fet seves, i que, bueno, que les podem continuar cantant, i que encara no han passat de moda. O sigui que hi ha moltes coses que encara no les hem superat. Encara les podem tornar una altra vegada a posar aquí davant i a lluitar per elles, perquè encara no hem vençut, eh? Molt bé. Doncs bé, això que deia la Mia, aquests 50 anys, els Esquirols els van donar el premi en The Rock, a una trajectòria. Tu, Joan, vas parlar precisament d'això, que hi ha coses vigents, que encara queda molt per fer, eh? Com diu la cançó. Al final de tot parlarem amb el Carles, amb el responsable de tot això, però Joan, com ha anat això, no? Jo diria que ha anat molt bé, i també ha sigut emotiu, eh? Per mi i per tots, vaja, i pel públic. I que veus que darrere hi ha un treball, una feinada, aglutinar tota aquesta gent, eh? I harmonitzar tot això, i els músics, i tot. Jo diria que podia haver anat millor, perquè sempre les coses, eh? Estic segur que si ho roden 4 vegades més ja sortirà sol, eh? Moltes coses, però ha estat una cosa molt digna i molt, molt emotiva, i la gent que hem vingut i que hem tingut la sort de poder-ho veure, doncs ens ho hem passat bé i us agraïm, la sensació que tenim, i si hem de resumir la sensació nostra, és dir gràcies, gràcies per fer-vos vostre aquest patrimoni Esquirols, aquest llegat Esquirols. Qui ens havia de dir que hi hauria un llegat Esquirols? Mai, quan vam començar, ens pensàvem que una cançó nostra durés 3, 4, 5 anys, m'entens? I tu en fa 50 que encara aquestes cançons interessen, eh? Algunes per mèrit nostre, però d'altres també per mèrit del país, perquè el país és com és, i és això, no? Que el que diu la cançó, no? Queda molt per dir, queda molt per fer, vull dir aquesta frase mateix, que podria ser del Miquel Martí Pol, però no, és d'en Joan Crosas, eh? És una frase que diu molt i està molt ben dita, etcètera, i tantes coses, eh? Que les lletres d'Esquirols, jo diria que vam aconseguir entre ell i jo, i pràcticament, que som els més, els lletristes predominants, no, del grup, doncs aconseguir això, comunicar-nos, i veus que això, que han quedat unes cançons, que la gent se les fa seva, i és la satisfacció que tenim, doncs, aquest orgull sa, no pedant, eh? No voldríem fer-nos, vaja, no voldria fer-me el pedant, però sí reconèixer que sí, i donar gràcies de la recepció que tenen aquestes cançons, i per part de tanta gent, eh? Vull dir, gent com el Carles mateix, vull dir que era un nen quan cantàvem nosaltres, i veus que ara és el primer que es posa, vaja, i Pep, vosaltres éreu jovenets aquella època, i que us heu agafat aquest llegat, no? Us aneu activant, feu que això continuï, i si som aquí és per culpa vostra, eh? Vull dir, aquesta és la veritat, eh? Vull dir, no per mèrit nostre, sinó per culpa vostra. O sigui que, gràcies per tot aquest muntatge, bueno, això de culpa, diguem, entre cometes, eh? Però, que perquè abans que res, ja dic, si es resumeix en una paraula, és agraïment, eh? No tenim més paraules que aquesta. Joan, parlaves del Joan Crosas, que no ha pogut ser aquí. Tenim un record per ell, que avui no ha pogut estar aquí. Doncs, un record, Joan. Jo voldria afegir també que després dels quatre d'això, en Josep Maria Moles, que ens ha deixat fa molt poc temps, I llavors, per tant, un record per ell. Segurament que hauria vingut, perquè venia de totes, i s'ho passava molt bé, estem molt contents d'allà on estigui. Pep, qui devia participar? Joan, fins quan... dos primers, tres primers, és aquest d'aquí, tres primers, em sembla. Sí, els dos o tres primers, és aquest d'aquí, els tres primers. El Fent Camí i Cans al Vent, segur. I l'altre no el recordo. Sí. Doncs un record per ell des d'aquí. I bé, i al final, doncs, el Carles Rulló, que a partir d'ell ha sortit tot. Organització i sobretot la música. L'has fet grossa? Vas començar amb passejar el llac? Que també la vas fer grossa. Sí, també, Déu-n'hi-do. I que el llac, al final del concert, va dedicar un vídeo molt maco, i ara, una altra cosa, l'has fet grossa. Musicalment, organitzativament... Bé, que he de dir, la música és una passió, a mi em fa viure, la música em fa viure, i no té...
no té fronteres. Per mi la música és tan acceptable aquí com allà, no? I m'agrada primer potenciar la música a la casa. La casa és tota aquesta gent que han donat tant per la cultura catalana. En Llach també és un d'ells, i els Esquirols, evidentment, com a agrupació, doncs, evidentment, se'ls havia... Jo tenia com aquella necessitat de... He de fer alguna cosa en aquest món perquè quedi en un record del que pugui arribar a ser amb l'experiència, com has dit, d'en Passejant Llach, que no va ser el meu primer projecte. El meu primer projecte fa 15-20 anys amb el Fili Carbó, amb 5.200 espectadors, una de creació pròpia, aquest va ser, que va durar 16 representacions. Ens vam esgotar allà, vam acabar les piles i més... Vaig tornar, després de deixar el món coral de direcció, vaig tornar a agafar les rendes d'aquest tema projecte i dedicar-me amb el Llach en primera instància, que el tenim allà un calaix, i en segona instància vaig tenir la gran sort de conèixer en Crosses, en Vilamala i la Rosa Maria, el Canto, ens vam conèixer allà també, i vaig comentar, dic, escoltem, tinc ganes de fer un projecte com aquest, de, però amb una altra història amb vosaltres, i m'han dit, endavant. I aquí estem. I sí, realment, és culpa meva que estic molt agraït que sigui culpa meva que estigueu aquí avui, eh? I moltes gràcies, perquè sense vosaltres això, de veritat, que no m'hauria sentit tan orgullós d'haver arribat aquí. Carles, això ha sigut molta feina. Quant temps ha durat aquest projecte? Si he de dir, si, Frank, la primera cançó que li vaig presentar a en Joan Vilamala va ser el 23 d'abril de l'any passat. L'any passat estem parlant de fa més d'un any. La primera cançó, pujarem dalt del cim. Joan, mira, la primera que ha sortit del forn és aquesta, que ha plogut una mica i s'ha retocat alguna coseta, però a partir d'allà, vinga, endavant, i una altra, i la màquina es van acabar, el desembre es van acabar d'escriure totes, o sigui, del d'abril al desembre es van escriure les 21 cançons i posteriorment, a cada, allà al març, m'ha dit, i aquesta? I vaig a la 12a, dic, escolta, mica, no tinc més de temps, l'última... Aquesta va sortir de la nit al dia, com dir, ostres, l'hem de córrer, i vam posar les 22 en un tema de reflexió. Dic, mira, la hi posarem, la vaig, en 24 hores la vaig... Va ser un rècord, perquè aquesta em vaig posar, en 24 hores la tenia feta a sortir del forn. I aquí estem. Jo, enganyar la gent i els músics, això m'ha estat més fàcil, perquè agraeixo molt que pugin en aquest vaixell. Una cosa, el metratge, quant dura el concert? Ho heu... Sí, tinc les cançons calculades una per una, són 1 hora i 10 minuts, 1 hora i 10 minuts de metratge, comptant tot el tema d'aplaudiments a part. O sigui, si hagués engegat les cançons i no hi cap aplaudiment, seria 1 hora i 10 minuts, però entre cançó i cançó deixem aquest minutet d'aplaudiments. Clar, 22 cançons són 22 minuts més que extres, més els parlaments. Comptàvem 1 hora 50, 1 hora 45, hem tardat 1 hora 44. O sigui, hem anat molt bé amb temps, que és el que comptàvem nosaltres, sí. Molt bé, ha sigut un èxit de públic, ha vingut molta gent i suposo que això no pot acabar aquí, no? No acaba aquí, era un concert a porta tancada, malauradament no ha pogut entrar tothom perquè era una cosa més de representació, de que els Esquirols escoltessin aquestes harmonitzacions, i això no acaba aquí, que per això tenim en Josep, que el tinc fitxat no només per cantar, sinó que és el que em farà la direcció escènica del que serà el projecte musical dels Esquirols, una història que anem d'acabar de seure amb els Esquirols mateixos i escriure una manera d'història per lligar les 17-18 cançons que formaran part d'aquest projecte. Molt bé. Doncs aquesta conversa la podríem acabar amb una ronda. Comencem pel Joan i acabaríem pel Josep. Joan, a veure, molt resumit. Heu arribat fins aquí... però us queda molt per fer com a Esquirols. Heu d'assistir encara a molts homenatges, a molta gent us estima molt i vol que esteu encara, que hi sigueu, que aneu a llocs. I això és un exemple que hem viscut aquí. Sí, i la mostra és que cada vegada costa més, fixa't que no hi som tots, malauradament, perquè algun s'ha mort, d'altres perquè estan, no han pogut, és a dir, per mala disposició física, no?, que no es troben bé, pel que sigui, i som els que som. I l'important és que quedi la cosa. Nosaltres passarem, d'aquí uns quants anys morts i enterrats, Per tant, l'important és que quedi l'obra, i mentre quedi l'obra és la millor recompensa que podem tenir de tot això, Que quedi. Doncs, digues-te.
Jo només dues reflexions. La primera, a la FASEC, que em faci un ús, perquè les corals, qualsevol coral de Catalunya, que per això li he fet l'entrega d'aquest dossier, que si algú té ganes de cantar un torn a Torre Serrallonga, un plany de salsa de guardamar, aquí té un llibret on té unes versions a quatre veus per poder-ne fer el seu ús. I la segona, no em voldria descuidar, doncs agrair i el Joan Crosas, que em va trucar personalment excusant-se que no podia venir, vaig dir, Joan, no passa res, després del concert ja passaré jo a veure l'Esquirol, si Déu vol, ja t'entregaré el llibret i parlarem una estona i la farem petar. Evidentment, per causes doncs, de salut, no ha pogut ser aquí i és comprensible doncs, per ell dedicat a aquest concert també. Molt bé, moltes gràcies, Carla. Mia. Jo anava a dir que parlaves d'homenatges i em sembla que no que homenatges, nosaltres ja està. El millor homenatge és la continuïtat, és que es cantin, que la gent participi, que la gent s'ho passi bé, que la gent col·labori. Músics, corals, esplais, el que sigui. Aquest és el millor homenatge que em sembla que es pot fer, que sigui del poble, les nostres cançons hagin passat i que tothom les pugui cantar. A partir d'aquí nosaltres ja no hem pas fet, ja no necessitem més homenatges, crec, eh? Vull dir, ara han de ser l'altra gent i homenatges per aquesta gent que hi treballa, que està treballant i que dona a conèixer les cançons. Jo em sembla que hem acabat aquí. Bé, ja ho heu dit tot. Les coses perduren, aquestes músiques perduren. Per tant, com deia en Joan Vilamala abans, que sigui per molts anys, no? I, en fi, d'aquest concert el que em queden són els arranjaments, que realment són fantàstics. A mi el primer que m'ha impressionat és el de Pujarem dalt dels cims. La veritat és que tenia molta trempera, que dèiem abans, eh? Vull dir, molta força. Quin Pujarem dalt dels cims, mare de Déu. Fantàstic, eh? I pel demés ja ho sabeu, hi ha coses que seran vigents tota la vida, no? Bé, jo ja no sé què em toca dir, però bàsicament jo el que diria és els arranjaments, seguint una mica el teu fil, són fantàstics, però no oblidem que venen d'una música fantàstica. Venen d'un llegat fantàstic. I aquí coincideixo molt amb la Mia. Jo crec que el millor homenatge és que d'aquí 100 anys encara continuï sonant a qualsevol racó de Catalunya, pel que sigui, perquè estan en una foguera, perquè estan en un concert, perquè perdura el musical i perquè són les músiques de tota la vida. Aquest és el millor homenatge pels Esquirols. La gent, malauradament, passem, és el que hi ha, no ens ho deixen triar, però si pots deixar un petit llegat, jo sempre dic el mateix, i ho acabaria aquí, eh? Jo sempre us diria, recollint una frase d'una altra persona, la vida sempre ha sigut molt millor amb vosaltres. I aquí ho deixo. Doncs moltíssimes gràcies, Josep, Jaume, Mia, Carles i Joan, per aquestes vostres paraules i recordar això, que avui hem assistit a un concert de moltes de les cançons que hi ha contingudes en els 6 àlbums que van publicar Esquirols i que ha sigut fantàstic. I que moltíssimes gràcies per la feina, Carles, i per les vostres cançons. Moltes gràcies. A vosaltres. A vosaltres. A vosaltres. A vosaltres. Molt bé.